Avui Rodamont, abans de partir cap al poble que han d'anar, s'ha de reconstituir un poquet. Fet a Solla, mos ha enviat aquest producte seu, dip i fet, que és una crema de matla, feta amb matles de Mallorca i que no du cap tipus de sucre ni additiu addicional. Se pot fer mesclar en salat, com ja ho farem, aquestes guilletes d'oli, se pot mesclar en dolç i fins i tot en salses de carn i peix. Així que nosaltres mos reconstituirem per fer la feina que hem de fer, posarem en aquesta guilleteta, berenarem una estoneta amb això que mos ha enviat, com veurem, feta Solla, i mos n'anirem a Rodamont. Ara mos tornem a veure. Idò, vos ho aclarim, on hem vengut. Hem vengut a Sencelles. Tenim en nosaltres una Rosa Roca, regidora de serveis municipals. Rosa, mem, què hem vengut a fer a Sencelles? Bueno, hem vengut a explicar un poquet la implementació de la bossa vermella. Anem a veure. Una implantació que començava dia 1 de gener. Exacte. Del 2021, evidentment. Què és aquest projecte de la bossa vermella? Bé, això és un projecte que se basa sobretot en qui contamina paga. Això vol dir que qui genera més residus, més rebuig, aquest paga més. Vale? Nosaltres volem que el nostre municipi de cada dia se recicli més i, per tant, aconseguir pagar un poc menys. I tot això també se repartirà també entre els veïnats. Com menys contaminem, més reciclem, menys tindrem que pagar. I se pot arribar, ara en aquest moment, hem aconseguit arribar des d'un 5% fins a un 40% segons quins rebuts. I com sorgeix aquest projecte? Bé, aquest projecte també ve un poc forçat per degut a que ens exigeixen un cert percentatge de reciclatge. Per tant, nosaltres sempre hem d'estar fent feina. Mai te pot quedar aturat, perquè això és una cosa que és mòbil i mai te pot quedar aturat. Per tant, la feina des de l'Ajuntament per fer sabre en el poble que s'ha de fer feina d'aquesta manera, com se fa? Qui és que dirigeix aquesta informació? Vale, nosaltres ara en aquest moment tenim uns educadors de carrer. Dins els nuclis urbans estan anant porta a porta, tant a Sencelles com a Vinyali com a Roberts. Faran dues passades, una de matí i una d'hora baixa, en el cas que no trobin a la gent, que no passin gens de pena. Ells podran venir després a recollir-ho, o bé en el punt de porta, en les deixalleries, o bé en l'Ajuntament, a partir del dia 15 de febrer. Has d'obligar compliment? Sí, per tothom. Aquesta vegada sí que és per tothom. Antes, en CTR, tu podies triar si reciclaves o no. En aquest moment ja no. En aquest moment tots hem de fer un poquet de feina. Hi ha un marge de temps perquè la gent s'adapti? Hombre, sempre donarem un marge. No agafarem i posarem de la noche a la mañana un nou sistema de recollida i de repente ja dic, sí, ara ja anem en sèrio. No, donarem un marge, però sí que s'han de dir que d'aquí a X mesos sí que tot anirà en sèrio. Natural. Artesà. De l'arbre a la taula. Confitures i mermelades ecològiques de Feta Solla. Feta Solla. Naturalment únics. I Rosa, anem a veure com ho fa o com ho ha de fer l'habitant de Sencelles, del seu nucli, dels Llogarets, per accedir en aquesta bossa vermella. Com ho fa? Té un cost? No, cost no en té cap. L'Ajuntament regala 40 bosses per habitatge, no per família, per habitatge, o sigui, per rebut de fens. I a les famílies nombroses, 60. Han de venir, les famílies nombroses han de venir a partir del dia 15 de febrer a l'Ajuntament, en el carnet que els acrediti com a famílies nombroses, o la documentació, el que ells tinguin, i venir a l'Ajuntament i els donaran un paquet de 20 bosses més, extres. I en el cas de rústic, de la gent de rústic, s'ha d'apropar a les deixalleries i allà se'ls facilitaran les 40 bosses que els hi pertoquen per rebut.
Sí, perquè hi ha diferents àrees on va a parar aquesta bossa. Exacte. Aquesta bossa pot anar o bé a les dues deixalleries, de Sencelles i Vinyal, i que aquestes estan vigilades per una persona, o a les àrees d'aportació. Vale. A les àrees d'aportació, de moment, només en tenim una en càmeres, però s'està fent molt una feina, ja està bastant avançada aquesta feina, per posar càmeres a totes les àrees d'aportació. Quin objectiu? L'objectiu de que tothom recicli, que no se pensin que per anar a una àrea d'aportació no tinguin que depositar en la bossa vermella. Nosaltres el que ens interessa és que tothom faci la feina de reciclar. Has parlat de rústics, entenem que ets habitant de fora vila. Exacte. Hi ha certes diferències a l'hora de si vius en el nucli o si estàs fora vila, no? Sí, clar, en el nucli sempre te fan la recollida porta a porta, cada dia han de treure un residu distint, un dia treuen el plàstic, un altre paper, un altre rebuig, orgànic treuen tres vegades per setmana i així. Però, en canvi, en el cas de rústic, poden anar a les deixalleries, ho poden dur tot junt, però clar, s'han de desplaçar ells. Les deixalleries o les àrees d'aportació, da igual. En aquest cas és indiferent, però sí que s'han de desplaçar ells, ho han de carregar dins el cotxe i ho han de dur ells. Sabem que és una molèstia, també s'ha de dir que el rebut és un poc inferior degut al quilometratge que s'ha de fer, a les molèsties que han de tenir, tot això ho entenem nosaltres. I en els dos casos, les bosses els venen a cercar a l'Ajuntament? No, en el cas de rústic, ara se donen de les deixalleries, tant a Vinyali com a Sencelles. Hi ha unes educadores que fan aquesta tasca. Els informen, els expliquen com va tot i els donen les 40 bosses que els hi pertoca per habitatge. I en el cas de Sorbà, estan fent un porta a porta. Si no els troben el dematí, s'hora baixa. I en el cas que no els trobin, agafaran i tindran que venir després aquí a l'Ajuntament a cercar-les. Per tant, entenc que estarà bé que durant aquest programa qualque educadora mos eduqui a nosaltres, també. Sí, també, sí, un poquet. I en el cas que no sapiguem el que un residu específic, que no sapiguem a qui van depositar-lo, que no se preocupin. Que si no ho sabem nosaltres, ho demanarem a qui ho tinguem que demanar per aclarir tots els dubtes. La Maria de Lluc és una d'aquestes educadores de les que mos parlaven a Rosa. Quantes persones sou que feis aquesta feina? En total som 4, 3 atlotes i un atlot. Sempre podreu trobar dos integrants del grup a les deixalleries, tant a Vinyali com aquí a Sencelles. I els altres dos som els que ens encarregam d'anar a dins el poble porta a porta. I quina és la feina que feis? Aquesta educació que donau, quina és? Bé, nosaltres primer anem casa per casa, dient a la gent que és el que ha de fer amb aquestes bosses vermelles, que com ja vos han explicat són per al rebuig. També els intentam pues, ajudar-los a saber què és el que va dins el rebuig, què és el que va dins les altres fraccions, a través d'aquest folleto. Si tenen qualsevol dubte també ens ho poden demanar i qualsevol cosa també poden telefonar a l'Ajuntament. Entenem que haureu de fer tots els habitatges del municipi de Sencelles. Exacte, nosaltres fem una primera volta, si no els trobam, fem una segona i si tampoc els trobam poden anar a l'Ajuntament a partir del mes que ve. Idò, vinga, te deixam fer la teva feina perquè sabem que ha vingut en aquesta casa precisament a fer aquesta educació. Exacte, moltes gràcies. A tu. Bon dia. Bon dia. Us venim a donar aquestes bosses. Sí. Són per al rebuig. D'acord. D'acord. És el que heu de treure el dimarts. Sí, sí. Ja teniu aquest calendari que vostre. Sí, sí, ja el tenim. El tornem a donar perquè vos en recordeu, d'acord? D'acord. Aquí teniu el rebuig i aquí teniu tot el que hi podeu ficar a de dins, per si teniu qualsevol dubte. D'acord? D'acord. Són 40 bosses gratuïtes que vos donam per tot l'any. Molt bé. Moltes gràcies. A vostre. I ara, Naina Sánchez mos explicarà com funciona exactament aquest calendari de recollida porta a porta. Expliquem-nos. Exacte. Els veïnats tenen un sistema de recollida porta a porta, tant a Sencelles, Vinyali com a Roberts, i cada dia han de treure una fracció diferent. En aquest cas, la fracció de rebuig se treu el dimarts vespre. Entre les 8 i les 10 del vespre poden treure la fracció de rebuig, que aquí poden anar tots aquells residus que no poden reciclar, que no poden anar ni en els envasos, ni en el vidre, ni en el paper, ni en l'orgànic. Per tant, els dimarts vespre els veïnats hauran de treure el seu rebuig en la bossa vermella, aquesta bossa que estan repartint. Ficaran aquí de dins aquests residus i ho trobaran davant la porta.
Per tant, aquest tríptic deixa molt clara la informació, posa dies, ses hores, amb una paraula. Més clar no hi pot estar. La gent com accedeix en aquest tríptic? Sí. Com el té? Ara, com que estem fent la campanya d'informar tota la ciutadania de com funciona aquest sistema en la bossa vermella, els hi donem porta a porta. Per tant, anem casa a casa, tant a Sencelles com a Vinyali com a Roberts, i els hi donem aquest tríptic, juntament amb les bosses. En el cas de Rústic, a la deixalleria també els hi donarem. Per cert, també se pot trobar a la web de l'Ajuntament, aquesta informació. Exacte, a la web de l'Ajuntament també el trobaran si no els han trobat a casa seva. Abans la regidora, la Rosa Roca, mos ha dit que hi ha gratuïtament un número de bosses que cal recordar que eren 40. I si la gent no utilitza més de 40? Sí, en principi se regalen 40 bosses, cada setmana més que suficient per tot l'any, perquè poden treure una bossa per setmana, inclús la poden guardar una estona més, perquè aquí dins no hi van tant de residus com pensam. I després de les 40 bosses, si hi ha qualcú que necessita més rebuig per tirar dins aquesta bossa, les podrà comprar. Per tant, podrà anar a l'Ajuntament o podrà anar a les deixalleries i les podrà comprar per 35 cèntims. 35 cèntims la bossa. És un preu, en principi, me sembla barat, no? Estava molt bé, perquè el que pagàvem nosaltres és el tractament de rebuig que hi va de dins. Per cremar el rebuig que hi ha aquí de dins hem de pagar 35 cèntims. Per tant, és un preu més que raonable per cada una d'aquestes bosses. Per tant, l'únic que fa el ciutadà és pagar el servei de cremar aquest excés, no? Així és, no paguen la bossa com a tal, sinó que paguen el rebuig que s'ha de cremar. Tornem a estar en la Rosa, per cert, Rosa, en Naina han dit que són 40 bosses per família, però tu ho havies dit, 60 si són família nombrosa. Si són família nombrosa són 60 bosses, ja que són un mes o dos. Efectivament, o més, bé de saber, depèn de la nombrositat que sigui. Sí, exacte. Anem a veure, Rosa. Fins ara hem parlat de cases particulars. Exacte. Però clar, hi ha negocis, hi ha comerços que se suposa que generen molt més rebuig. Com funciona això? Vale, els comerços tenen dues opcions. Una són les ferons, les 40 bosses, i l'altra opció que tenen és en el contenedor. Vale, aquest contenedor és un contenedor de 120 litres. En aquest contenedor, igual que les bosses, han de depositar el rebuig. L'única diferència que hi ha, bé, a part que han de pagar un cànon, per lo que depositen de dins, no per el contenedor, el contenedor l'Ajuntament el dona gratuït, igual que les 40 bosses primeres, i el que s'ha de fer, aquest el que tenen és que poden treure totes les setmanes. ¿Vale? Les 52 setmanes de l'any se pot treure el contenidor. ¿Vale? També en els dies i hores que... Igual que les cases de nucli urbà. Ja està en marxa, estan tots els comerços en marxa, encara estava en aquest procés de les educadores ensenyant. Els comerços ja, les educadores ja hi han passat per tots els que estan oberts, perquè, clar, amb això del coronavirus n'hi ha molts que estan tancats i encara no els han pogut visitar i tot això. Però la gran majoria ja estan informats. I de Roda, com que estem a un d'aquests negocis, si t'assembla, anem a entrevistar la seva propietària. Exacte. Molt bé, Roda, no venga, d'aquí una estona mos tornem a veure. Però... Cati, no ets el propietari, no, no el però propietari. Estàs en aquesta floristeria, sí, que el seu nom és... Tinons Floral Designer. Ets una... Som una empleada. Mem, què te sembla aquesta acció que se farà amb aquest contenidor vermell i en les bosses? Home, me sembla bé, és una manera de que mos conscienciem tots una miqueta més de que hem d'anar alerta a lo que tiram a les bosses. Mm-hmm. Nosaltres la veritat és que ja fa molta estona que reciclam i ho feim bé. De fet, el que veig aquí darrere tu ja mos marca un poc que aquí estàveu fent les coses ben fetes, no? Sí, contenedor de plàstic, cantó, es cartó, es orgànic i el rebuig que teníem un de negre i ara tindrem aquest. Però bé, nosaltres realment el que rebuig en feim molt poc. Som una floristeria bastant sostenible, intentant fer feina amb altres materials que no siguin esponges ni... Mem, esponges sempre n'empleem, però bé, intentem emplear el mínim. O sigui, aquí, a part d'aquest color vermell de bosses o contenidor, aquí ja s'estan fent les coses bé. Sí, intentem almenys. Sí, sí. Ara ens trobem en el punt verd, un punt neuràlgic de qualsevol municipi que recicla, evidentment. Rosa,
punt neuràlgic, però, i molt especialment, com abans hem dit, per les zones rústiques. Exacte, heu de pensar que nosaltres tenim més de 2.000 vivendes a zona rústica, i per tant això és el nostre centre en el moment de tirar la basura i en el moment de reciclar, sobretot. Val? Com podeu veure, aquí se pot reciclar bé, pràcticament de tot. Aquí podem reciclar electrodomèstics, oli mineral, oli vegetal, plàstic, paper, vidre, com el normal. Després també se poden tirar escombros mentre siguin nets. I amb una certa quantitat determinada se pot tirar poda, se pot tirar voluminós, se pot tirar ferro, què més? És que no sé, piles, bombilles, fluorescents... És que aquí se pot tirar pràcticament de tot. Sí, sí. I veiem hi ha una sèrie de contenedors amb el color identificatiu d'aquesta acció. Sí, bé, els contenedors, de moment n'han comprat una partida, s'aniran bretant en el color vermell, així com se vagin espanyant, perquè tampoc trobàvem que no se tenia que fer un gasto perquè sí, tinguem contenedors que encara estaven bé, i a poc veuran que tots els contenedors grisos i verds se van convertint en contenedors vermells, perquè la gent també reflexi el contenedor vermell en la bossa vermella. Abans hem conegut la Maria de Lluc, hem vist la feina que fan aquestes educadores i educadors dins el que és el nucli, però ara hem vingut a veure l'Aina, en aquest punt verd que en soc que hem parlat ja en la Rosa, per veure quina és la feina que feis els educadors i educadores aquí, en el punt verd. En el nostre cas, el que feim és donar servei a les persones que estan fora vila, que, a diferència de les persones que estan al nucli, no tenen servei de recollida porta a porta, sinó que han de venir aquí a dipositar els seus residus. Nosaltres el que feim és, si encara no tenen les bosses, els hi donem les 40 que ofereix l'Ajuntament i explicam una mica pues, la recollida separada, en aquest cas el dipositar separat, i quines coses més comuns poden tirar la bossa vermella. En el cas també de que siguin famílies amb persones majors o lots petits, pues els hi recordam que tenen l'opció de tirar residus sanitaris, bolquers, compreses, a una bossa blanca de manera separada i així pues, guardar més les bosses vermelles i aquesta que generarà més volum pues, el poden treure més sovint de manera separada a una bossa blanca. Igual que en el cas dels excrements dels animals, que també poden treure una bossa separada, sempre una bossa blanca. Efectivament, precisament t'has avançat a el que jo te volia demanar, perquè no havíem parlat de bolquers, de material sanitari i dels excrements animals. Això, torna-ho a aclarir, com va? Exacte. No se pot posar la bossa vermella, no? Realment és un residu que tocaria anar en el rebuig, però clar, la idea és que com aquest residu normalment fan olor i els generam amb un volum elevat, pues donar un servei que s'ajusti a la necessitat de cada família. Si una família té bolquers, els haurà de treure de manera més sovint. Per tant, una manera de conservar i reduir la generació de residus amb algo que no podem evitar pues és treure-ho de manera diferenciada. Així, cada família té la bossa vermella per residus que són indispensables, que han d'anar en aquella bossa, però és que genera més i que és un volum inevitable, com els bolquers, els excrements o la serena de moix, ho poden treure una bossa blanca cada vegada que ho necessitin. Per tant, no s'han de regir en aquell dia indicat en el tríptic. No, exacte. En el cas de la gent que ve en el punt verd, ho poden treure separat. En el cas de la gent que té recollida porta a porta, els residus sanitaris ho podrien treure el dia també de la recollida de matèria orgànica i també el dia de recollida de rebuig. Així tenen pues, més dies per treure aquests residus. I crec que podem donar per acabat aquest programa, Roda, perquè crec que ha quedat tot clar, tot el clar que en aquest moment se pot donar aquesta acció de la bossa vermella, però, evidentment, tothom ha de tenir un poc de paciència, no? Exacte, tothom ha de tenir un poc de paciència. Si veuen que no els han vingut a visitar o si se troben en el paper que donarem, que perquè bé, puguin venir a recollir les bosses a l'Ajuntament, tranquils, no passa res, a partir del dia 15 de febrer podran venir a recollir les bosses qui no els atengui. Les famílies nombroses també podran venir a recollir les bosses a l'Ajuntament a partir del 15 de febrer. I després, la gent de fora vila, la gent de rústic, bé, o bé podran anar a les deixalleries o bé a l'Ajuntament també, a partir del 15 de febrer. Això és un tema que ha quedat clar durant tot aquest programa i la gent que estigui al tanto perquè arribarà un moment que ja se dirà bé, a partir d'aquest dia és d'obligar compliment.
Bé, nosaltres realment no posarem un dia marcat, però sí que es donarem un marge d'equis temps perquè tothom, tant nosaltres com la gent, s'acostumi en les bosses vermelles i després ja passarem a posar-nos en sèrio, vamos, ho direm així. Realment, la gent ha de fer el mateix que està fent fins ara. Es reciclar bé, que ho estan fent superbé, que la gent estigui animada perquè realment no s'han d'angoixar, diguem, perquè no canviem gaire cosa, simplement és el rebuig, passam de tirar-ho dins una bossa a tirar-ho dins una altra bossa, res més. Que tothom estigui tranquil, que ho segueixin fent així com ho fan, que veritablement ho fan molt bé. I la Rosa, de part d'aquest programa i a tota la gent que ho esteu fent possible, enhorabona. Moltes gràcies i gràcies per haver vingut.